Doncs bona tarda. Primer de tot, volíem començar el faristol d'avui amb un condol, recordatori o agraïment a una companya, la Eva Serra, que ens acaba de deixar fa unes hores. La història i la vida de l'Eva Serra és la del compromís nacional i social, i la seva pròpia història vital és, segurament, l'acompanyament de la història, en bona part, en bona mesura, de l'esquerra independentista. Militant del PASAN, en els seus primers anys de Constitució, també dels propis, del passant provisional, l'independentista dels Països Catalans, l'IPC, del Comitè de Solidaritat dels Patriotes Catalans, de l'Assemblea Unitària per l'Autodeterminació, de l'Autodeterminació, i també afiliada al sindicat intersindical CSC. Hem de recordar-la també perquè és per un referent de la historiografia catalana, historiadora de referència en molts àmbits. L'acompanya Eva Serra a la transició, a diferència de molts d'altres, no va optar per una vida més senzilla, més fàcil, sinó va optar per una vida de compromís. Compromís, evidentment, que la va portar també a patir de les pitjors maneres la repressió. Si a dia d'avui hi ha alguns companys i algunes companyes que estem en aquest moment aquí a la institució, al Parlament, i ara mateix parlant-vos al faristol, és pel que van fer d'altres companys i d'altres companyes i d'una manera molt destacada el que ha aportat i va aportar l'Eva Serra. Volem fer-li el millor homenatge i sempre diem que, evidentment, el nostre millor homenatge és la victòria i la victòria l'hem de construir en aquest camí tan dur, tan complicat, però que més dur i més complicat va ser per ella, que és l'alliberament nacional i l'alliberament social. Que serveixin aquestes paraules de condol, suport per la família, per les companyes i pels amics i per les amigues de l'Eva Serra que ens ha deixat fa unes hores aquest matí. Com ja sabeu, demà tenim un ple, i demà passat, al Parlament, on la CUP Crida Constituent va presentar una moció. Aquesta moció té com a centralitat el recuperar tant les lleis suspeses com les lleis anul·lades per part del Tribunal Constitucional. Pensàvem des de la CUP i pensem des de la CUP Crida Constituent que és una qüestió fonamental, que aquelles lleis o aquella normativa que aconsegueixen com a mínim reduir els nivells de patiment de les classes populars siguin recuperades immediatament, tant les suspeses com les anul·lades. Ja hem fet en d'altres moments referència a alguna d'aquestes normatives, però simplement de les 10 normes, per exemple, suspeses que plantegem la seva recuperació, doncs tenim des de les que fan referència al dret a l'habitatge, passant per mesures de caràcter laboral en quant a l'assetjament i a la igualtat, i també d'altres que, per exemple, fan referència a la prohibició del fracking al Principat. Una aposta també per la sobirania del Parlament de Catalunya vers l'actuació repressiva del Tribunal Constitucional. I pensem que bona part de la batalla que hem de lliurar l'actual etapa és confrontar democràcia, llibertat i expressió popular a través de representants polítics vers l'actuació repressiva i antidemocràtica del Tribunal Constitucional. Parlant d'actuació repressiva i antidemocràtica, desgraciadament, en el dia d'ahir, tant a la mesa del Parlament com a la Junta de Portaveus, van tornar a patir el que s'estan transformant per part dels grups del 155 en gairebé una emanació de l'actuació de Fiscalia aquí, a seu parlamentària. Els comportaments dels grups del 155, estem parlant del Partit Popular, de Ciudadanos i del Partit Socialista, són més aviat una expressió de Fiscalia al Parlament. Actuació inquisitiva que ni tan sols vol que es pugui debatre de política, que ni tan sols vol permetre que hi hagi grups polítics que puguin portar al ple del Parlament el que són els seus objectius. Objectius, per una altra part, que formàvem un programa polític amb el qual la CUP Crida Constituent ens van presentar a les eleccions, programa polític que ningú va impugnar i que, per tant, no pot ser objecte de cap tipus de limitació a l'hora de poder-se discutir al Parlament de Catalunya. Per desgràcia, hi ha qui ja no vol ni tan sols que puguem portar el debat polític a les nostres institucions. Si permetem aquestes pràctiques, ja podem parlar no únicament d'actuació antidemocràtica, sinó de limitació absoluta de drets fonamentals com són el dret d'ideologia o la llibertat ideològica o el dret a la llibertat d'expressió. I, evidentment, ja podem tenir molt clar què significa quan a la màxima institució del país no es poden desenvolupar aquests dos drets, el de llibertat d'expressió i el de llibertat ideològica en la seva vessant d'expressió política. També ahir
vam conèixer quines eren les mocions, o, perdó, les esmenes que havien presentat a la moció els grups d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya. També se'n va presentar una altra o unes altres per part del grup dels comuns. A la nostra moció feien un exercici molt simple de reclamar els objectius derivats de la resolució 1/11 del 9 de novembre del 2015. Uns objectius on hi ha un compromís clar per, en aquest enfrontament entre el Tribunal Constitucional i el Parlament de Catalunya, que la sobirania del Parlament de Catalunya sigui la que mani, expressió democràtica i no expressió repressiva. Hi ha únicament una opció per objectius polítics, és la significació de la moció. Però, per desgràcia, hem trobat esmenes, la conjunta o les conjuntes d'Esquerra Republicana i de Junts per Cat, on s'elimina la reiteració d'objectius polítics que conté la resolució 1/11 de 9 de novembre del 2015. Volem també recordar una qüestió que per aquest grup, la CUP Crida Constituent, és fonamental. El mateix redactat que conté la moció que discutirem aquesta setmana ja va ser aprovat pel Parlament de Catalunya en sessió de 7 d'abril del 2016. Per tant, si aquell contingut, que per cert va ser aprovat evidentment pels vots de la CUP i de llavors Junts per Sí, servia als partits polítics que formaven en aquell moment part de Junts per Sí, ens hauran d'explicar per què ara no els serveixen o per què ara els volen esmenar. Nosaltres no renunciarem a aquests objectius polítics. Si algú altre vol renunciar, que surti a explicar, perquè no pot fer referència a aquest element tan clar que va ser la resolució 1/11 de 9 de novembre del 2015. De la mateixa manera, s'esmena en una opció pel diàleg i les negociacions amb l'Estat. Així se'ns diu de l'esmena presentada també de manera conjunta per Junts per Catalunya i Esquerra Republicana. Davant d'això, nosaltres ja hem explicat moltes vegades, no ens neguem a negociar amb ningú i a parlar amb ningú. Però el que ens ha de dir Junts pel Cat i Esquerra Republicana és qui és l'altra part amb la que vol negociar i si hi ha algun element pel qual es pugui parlar de com es farà efectiu el dret democràtic a l'autodeterminació. Dia sí, dia també, setmana sí, setmana també, des del govern espanyol i des de d'altres expressions de l'aparell de l'Estat espanyol, se'ns nega no únicament a poder parlar d'això, sinó a l'efectivitat del dret democràtic a l'autodeterminació del poble de Catalunya. Per nosaltres, la discussió no està entre més competències i menys competències. La discussió no està entre allò que es pot negociar amb l'Estat o amb el govern espanyol per recuperar engrunes, sinó que la discussió la tenim en sobirania, en el que significa sobirania i en el que significa el camí per tenir sobirania per part del poble de Catalunya. També hi ha un segon bloc d'esmenes que en aquell contingut en el qual des de la CUP Crida Constituent demanaven d'una manera clara un pla per recuperar o fer efectives, en un cas fer efectives, les lleis suspeses i per recuperar en 90 dies les lleis anul·lades, o menys ben dit, tenir un pla per iniciar la tramitació de proposicions de llei de les lleis anul·lades, trobem una esmena que ens diu, literalment, instar a treballar els mecanismes i instruments. I evidentment que nosaltres li diem a Junts per Catalunya i Esquerra Republicana que el que volem és la efectivitat de les mateixes. No podem renunciar a les condicions de vida de la classe treballadora que han estat aprovades en aquest ple del Parlament i que el que ells i elles ens plantegen a l'esmena, en aquest cas aquest segon bloc d'esmenes, és simplement un instar a treballar amb mecanismes i instruments que no significa que es facin efectives. I per tant, no ens trobaran si no hi ha un compromís per fer efectives, que és el que deia el contingut literal de la nostra moció i no pas la significació que té les esmenes que han estat presentades tant per Junts per Cat com per Esquerra Republicana. Volem també, canviant de tema, valorar mínimament el que significa l'aprovament dels presos i les preses polítiques catalanes a presons del Principat. Evidentment, es tracta d'una qüestió de justícia, a la vegada també d'injustícia, i després parlarem,
però sobretot simplement d'un exercici de legalitat espanyola. No haurien d'haver estat tots aquests mesos a presons de Madrid. Ja sabeu que des de la CUP Crida Constituent hem insistit moltíssimes vegades que no haurien d'haver estat a cap presó, ni detinguts ni detingudes, perquè no han comès cap delicte. No es dona cap dels elements dels tipus pels quals han estat empresonats o empresonades, ni tampoc el mecanisme de presó preventiva. Això sí, si algú es planteja la discussió en relació a l'apropament a presons catalanes, el que hi ha hagut és fins i tot un incompliment de la pròpia normativa espanyola per la qual haurien d'haver estat complint la pena, o més que la pena, en aquest cas l'empresonament, encara sense pena, a presons catalanes. I per tant, és simplement un exercici de compliment de legalitat catalana. No és cap concessió, sinó un intent de blanqueig de la imatge del govern del PSOE. Això sí, amb el mateix règim que és el règim que els manté empresonats o empresonades. Nosaltres demanarem i exigirem l'alliberament immediat i sense condicions dels presos i les preses polítiques catalans i catalanes. I per últim, també en relació a aquesta qüestió, ens semblen absolutament desafortunades les declaracions de la senyora Cunillera quan diu que això ajudarà a distendre la situació, en paraules pràcticament textuals del que ha afirmat. Nosaltres pensem que, evidentment, no es pot parlar de distensionar quan del que estem parlant és de persones que han estat representants polítics empresonats i empresonades, és a dir, de presos i preses polítics. Per últim, em va acabar també en relació amb aquesta setmana i de qüestió que no guarda relació directa amb la institució, amb el Parlament de Catalunya, volem fer una crida a participar en les mobilitzacions que es desenvoluparan en relació a la subhasta d'immobles titularitat de Generalitat de Catalunya. Des de la CUP Crida Constituent van demanar al conseller Pere Aragonès una relació dels immobles. Estem a l'espera, segurament serà aquesta tarda, que ens donaran aquesta relació dels immobles, però de la informació que tenim fins ara d'aquests immobles, el que demanem, evidentment, és que s'aturi aquesta subhasta i que s'incorporin els mateixos al parc públic d'habitatges. Amb la necessitat d'habitatge que tenim al país, evidentment, és absolutament incomprensible que s'opti per aquesta subhasta i a la vegada també insistim que la pròpia subhasta no únicament suposa incomplir l'aportació al parc d'habitatge públic, sinó que facilita aquest cercle habitual de l'especulació en el sector immobiliari. Per tant, que s'aturi immediatament el procés de subhasta d'immobles titularitat de la Generalitat de Catalunya. Amb això acabaríem i restem a la vostra disposició per les preguntes i elements que voleu valorar de la roda de premsa que hem realitzat.